Hola, me dic Carlos, que soy de Colombia, porto 10 anys aquí en Catalunya, probablement en Barcelona. Estic estudiant ara infermeria i el català ara ho faig perquè sento que és un mitjà molt més per a fer bé la meva feina, perquè a la universitat també estem fent moltes assignatures en català i bueno, de cara al futur necessito més la llengua, necessito parlar amb els malalts, la gent que va venir als servicis, a utilitzar els servicis sanitaris. Abans també he fet un par de cursos de català i ara vaig una mica més endavant i necessito parlar més amb fluïdesa per a poder millorar aquesta llengua que per a mi és molt interessant. I què més pot dir? Ja està.